No vull tornar. A pagar comissions. Vull que em tornin... El 3% dels rebuts. De la llum. Del gas. Del telèfon, del mòbil i d'internet. I vull treure... Efectiu. Gratis. Resumint. Ho vull tot. Sense pagar res. És possible. Amb la nòmina, sí. Vingui amb la seva nòmina i tindrà tots els avantatges sense pagar comissions. Sabadell Atlàntic, el valor de la confiança.